pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Trenta anys del campus de Gandia com un referent de l'educació superior. Commemoració del Dia Mundial contra el Càncer de Mama. Va ser un 25 d'octubre de 1994. Es compleixen aleshores 30 anys i avui està prevista la clausura dels actes commemoratius. Es parlem del campus de Gandia, de la Universitat Politècnica de València, tot un referent de l'educació superior. Cal assenyalar que més enllà de les experiències personals i formació professional que suposa el campus per a l'alumnat, aquest espai acadèmic ha estat un revulsiu econòmic i social per a la ciutat i molt especialment per al Grau i també per a la platja. Esta vesprada estava previst un acte a l'aula magna del centre per a reunir a la comunitat universitària i a representants de la societat valenciana. Una gran cita per a unes instal·lacions que han estat capaces d'albergar a més de 7.000 estudiants durant aquestes 3 dècades, que s'han graduat al campus de Gandia i han gaudit d'una etapa crucial de les seues vides. Com ha indicat José Francisco Montserrat, vicerrector d'Internacionalització i Comunicació de la Universitat Politècnica de València. Para que este sueño se convirtiera en una realidad, a la gente que lo ha pilotado, directores que han estado en la escuela, y después también hablar de futuro, ¿no? De los muchos años y proyectos apasionantes que tenemos enfrente en el campus de Gandía y que llevan a ser ahora mismo una referencia de este campus en la innovación y en la transformación social. Durante estos 30 años, el centre ha anat ampliant la seva oferta. En l'actualitat s'imparteixen fins a 5 graus, 3 dobles graus, 6 màsters universitaris, formació superior i un programa de doctorat. Compta, a més, amb un institut d'investigació i una unitat mixta d'investigació, al costat de l'Institut Espanyol d'Oceanografia, a més de personal investigador d'altres centres de prestigi. Per a fer realitat que el campus s'establirà a Gandia, va ser necessària una veritable conjura en la qual participaven diferents estaments. Entre ells, va ser important la figura de José Pedro García, fill adoptiu de Gandia, que va exercir un rol clau en el moviment ciutadà que va donar suport a la creació del centre, com ha recordat la pròpia Charo Sabater, dona de José Pedro García. Don Justo va dir, pues sí que és verdad, podia ser, sí. Ya va ser lo genial, perquè José Pedro li va dir, eso, yo soy concejal de Gandía, eso que me dice usted lo puedo decir en el ayuntamiento. Y el home va dir, lo que a mí em va maravillar, que a lo mejor per ser normal no es habitual. Y es lo que yo digo en un sitio, lo digo en todos. Diga lo que quiera. Demà, de 9 d'octubre, es commemora el Dia Mundial contra el Càncer de Mama i avui la plaça Major de Gandia s'ha tenyit de rosa. Marc García és voluntària de l'Associació Espanyola contra el Càncer a Gandia, pacient oncològica, i avui també ha sigut la veu que ha llegit el manifest. Te cambia la vida de un día para otro, de un momento a otro te cambia todo, todo. Te dan un diagnóstico, te dan un tratamiento y ya pues desde dejar de trabajar, no poder dejar porque no puedes trabajar, ya con el tratamiento, una operación, una radio, una quimioterapia, no es fácil. El 9 d'octubre és una jornada que serveix per a sensibilitzar, conscienciar, conèixer la malaltia, però sobretot per a fer costat a les dones que cada dia l'afronten. Es hablar de cómo les influye el padecer este cáncer a nivel emocional, sobre todo a nivel de su vida diaria, a nivel de su vida profesional, o sea, todos los aspectos de la vida de una persona que padece cáncer y de las supervivientes también, porque claro, el miedo a la recaída siempre existe. A Oliva treballen els últims retocs del pressupost municipal que esperen estiga llest per a passar a votació en el pròxim ple municipal. Així ho ha confirmat el regidor d'Hisenda, Mario Vidal, a Telesafor. Farem els últims ajustos per a poder presentar, que és el que vam prometre enguany, en el plenari ordinari d'octubre, i aprovar el pressupost en temps i en forma. I avui ja he vist companys de l'oposició i també els ho he comentat, dic no patiu, esta setmana tanquem la plantilla, s'elabora l'annex de cost de personal
i a partir de la setmana que ve, no necessàriament sols en les comissions informatives d'Hisenda, que la tenim el pròxim divendres, sinó que farem grups de treball entre tots els integrants de l'equip de govern i de l'oposició per a consensuar algunes modificacions que es puguen fer en el pressupost municipal en benefici de la ciutadania d'Oliva. La intenció és que la setmana vinent es puga consensuar amb l'oposició. Vidal ens avançava algunes de les novetats que suposa aquest pressupost. El primer avanç és que no s'han tocat el que són els tributs municipals, les taxes, l'única que s'havia modificat l'ordenança fiscal era els ports. Clar, en això el que tenim és un pressupost molt ajustat, no? Que el marge de maniobra és pràcticament inexistent. Però sí que de les cosetes que tenim, mira, com havia dit el nostre company Enrique Parra, sí que s'han destinat ja 150.000 euros per a continuar en les obres en els polígons. També tenim en el tema de benestar social, sí que ens han consignat tot el crèdit necessari per a tots els contractes que traiem endavant. Des de les fosses de Paterna o de Gandia fins a les històries de l'Estraperlo, exilis, presó, les rapades o la repressió sexual. Amb l'exposició Memòria de l'oblit, repressió franquista a la Safor, que s'inaugura avui en la Casa de Cultura de Gandia, es posa nom i cognoms, rostre, a la injustícia que es va cometre amb centenars de persones en tota la Safor durant la repressió franquista. La mostra es podrà visitar fins al 10 de novembre i podem veure fotografies realitzades per la fotoperiodista Eva Mañez que ens acosten a les històries de mig centenar de veïns i veïnes represaliats. Reflecteixen les seues històries familiars que revelen com van ser aquells anys de sospita i de silenci. Al voltant de la fossa de Gandia hi ha 40 històries de la repressió. Són aquestes, jo les he dit rondalles de la repressió franquista. Hi ha històries de dones rapades, històries d'extraperlo, històries de la fam, dels bombardejos, perquè és un franquisme que comença abans, no? Comença en els bombardejos. Hi ha històries d'exilis polítics, com per exemple tenim un ministre, no? D'ací va sortir el govern de la República. Sí. Eva Mañez visibilitza algunes de les històries de la repressió, testimonis del que va succeir. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Torna la Lliga, el futbol regional, torna la Lliga Comunitat i també les diferents competicions de primera, segona i tercera Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. I a més ho fa amb partits històrics, com el que es viurà el diumenge a partir de les 5 de la vesprada en la Murta, en Xàtiva. I és que des de l'11 de setembre de 2011 no es vivia este partit, això sí, en aquell moment era a segona B, i ara torna a repetir-se unes quantes categories més cap avall. Club Esportiu Olímpic de Xàtiva front al Club de Futbol Gandia. La Murta serà testic una vegada més, 13 anys després de l'última vegada, d'un partit que era la enveja i el derbi tradicional i clàssic del futbol de la Comunitat Valenciana en segona B i que ara s'ha convertit en un partit del futbol regional, del futbol de la Comunitat Valenciana. Una llàstima el canvi, però la il·lusió es manté totalment intacta. Recordem, diumenge a les 5 de la vesprada. Abans, el dissabte, també hi ha partit. També a les 5 de la vesprada, la Unió Esportiva Tavernes rep en el Municipal Baller al filial d'un equip professional, el Dense B, que també arriba amb molta il·lusió i la Unió Esportiva Tavernes amb ganes de seguir sumant de 3 en 3. Ja en bàsquet, el primer Unispe el Bàsquet Gandia va viure el seu primer desplaçament a les Illes. Serà demà a partir de les 7:30 de la vesprada el partit que enfrontarà al conjunt dirigit per Alejandro Mesa front al Sant Antoni en Eivissa, en un partit on els gandians ho van a tindre molt complicat perquè s'enfronten a l'equip amb major pressupost de tota la Le Plata i el que tenen l'objectiu claríssim i directe d'estar la propera temporada en l'Ebor. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo.
pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, amore, no te flipes que continúes siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.